Valderrobres va estrenar este setembre nova fira. Es tracta de la primera edició de la Fira del Col·leccionisme, una cita que renova la proposta firal de la població i que va obrir una porta al passat recent de la zona. Lo públic va poder fer el curiós entre nombrosos estants d'antigüedats, molts d'ells especialitzats en lo món bèl·lic. Bueno, pues hemos realizado la primera feria de coleccionismo en general y la verdad es que estamos muy contentos. Ha pasado mucha gente, los comerciantes están vendiendo bastante y el tiempo pues nos está respetando. Lo Matarranya i la zona del Baix Aragó van ser un enclavament important en el transcurs de la Guerra Civil i fires d'aquestes característiques promouen la recuperació històrica i la investigació d'aquest episodi. Nosotros somos la Asociación Frente Aragón, que nos hemos dedicado a recuperar la memoria histórica, sobre todo el tema de coleccionismo, exposiciones, libros de Guerra Civil Española. Y no es que sea una feria bélica, es una feria de coleccionismo, lo que pasa es que sí que es verdad que es un referente a nivel nacional en el tema de coleccionismo de Guerra Civil Española. A la fira també es va poder visitar la recreació d'un campament de l'exèrcit soviètic situat a les portes de Berlín l'any 1945. I bé, hem volgut fer-ho una mica senzill, no? Com si fos un campament de tropa, sense moltes floritures, encara que sí que reproduint un poc el que serien les estàncies, no? o llocs bàsics que trobaríem en un campament d'aquestos, com seria la zona de comandament i comunicacions, una zona més dedicada a cuina, tendes de campanya per allotjar els soldats. I a part hem intentat vestir-nos d'alguna manera una mica vistosa, no? Diferent, no anar tots iguals, sinó també perquè la gent vegi un poc la varietat d'uniformitats, de camuflatges i els matisos que portaven ja cap a finals de la guerra l'exèrcit soviètic. Este tipus de recreacions permeten als participants i al públic connectar directament en la història. Amb totes aquestes propostes, la fira va oferir una oportunitat única perquè tant col·leccionistes experimentats com amants de la història o simplement curiosos pogueren veure i adquirir tota mena d'antigüedats, elements de col·leccionisme i, sobretot, material militar, com ara cascos, uniformes, medalles, banderes o munició.